És una imatge ja força habitual arreu del territori, gent al carrer i la majoria amb la mascareta posada. Els brots causen temor, però malgrat pugui ser bastant molesta dur-la, prima la seguretat. Jo crec que està bé, tot el món està amb mascarilla. Als ciutadans se'ls sorprenen els nous brots. A Còrdoba, per exemple, molts no entenen per què la gent assisteix a festes on hi ha excés de persones. Obvio, tenem mucho cuidado, ya, porque es que yo sinceramente no me esperaba esto. Sobre todo porque aquí en Córdoba estamos muy bien. Considero que hay una negligencia enorme por parte, desgraciadamente, de la gente joven. També a Gandia, per evitar més ensurts, l'oci nocturn s'ha clausurat. Bars i discoteques amb el pany tancat. A la ciutat hi ha un brot que afecta unes 40 persones. Y más que nada la juventud, si no pone de su parte, los que tenemos cierta edad, tenemos más preocupación. Y ahora, pues, para asustarse, la verdad. I on era impensable l'ús de les mascaretes, ara són obligatòries a les platges de Biscaya i també a les de Huelva. Resignació entre els banyistes. Es un incordio, pero hay que concienciarse. Bueno, pues es lo que hay, o sea, un poco molesto, pero hay que cumplir. Hombre, si subes un despecho o algo, pues te fatigas un poco. Avui tornen a casa algunes de les temporeres atrapades precisament a Huelva pel tancament de les fronteres. Amb autobús i ferris emprenen el viatge cap al Marroc. Muchas gracias, l'Esperión, muchas gracias, la Marbicus. A Castella-La Manxa també hi ha nous brots, fan tancar els espais públics. Los parques, la pista deportiva, el frontón... Tot el país pren mesures per tal d'evitar aquests brots, la seva propagació i que més ciutadans es contagin.